No hay problema, va. ¿Vale? Venga. Un, dos, ¿vale? Mira la cámara, sí. D'acord? Vinga, molt bé! Jo el Jordi la compartiu, Ah, ja han passat, sí? Vale. Bueno, el primer pas, diguem-ne, d'avui ha estat l'obertura d'aquest circuit de cross, que ens permet posar també en funcionament el bosc de Volpelleres i integrar-lo a la ciutat. Aquest bosc de Volpelleres, òbviament, l'Ajuntament després hi volem anar fent més coses, i hem de posar-hi mobiliari, hem de posar-hi bancs, hem de posar alguna paperera, hem d'anar-ho arreglant, però avui ja es pot passejar i segur que a partir d'avui mateix hi haurà moltes famílies de Sant Cugat, del barri de Volpelleres i altres llocs que el descobriran. I jo, francament, no crec que sigui un circuit per acollir el Cross Ciutat de Sant Cugat. El Cross Ciutat de Sant Cugat ja sabeu que mobilitzem milers de nois i noies. Aquí és un circuit amb un carril estret de 2 metres, 2 metres i mig, i això no permet que puguem fer el que fem allà a la Rambla del Celler. És un terreny que és propietat del municipi de Sant Cugat. Nosaltres sempre havíem comentat, havíem dit que seria bo que nosaltres poguéssim tenir un espai una mica més per córrer, sobretot pel tema de mig fons i de fons. Sempre els nostres esportistes de mig fons i fons, que hi havia el Blanco, sempre ens deien no, si quan entrenàvem, escolta, a Madrid teníem la sort que sempre teníem circuits a l'aire lliure, tal qual, i nosaltres veiem aquest bosc com una oportunitat. Nosaltres en un moment determinat també vam parlar-ne amb l'Ajuntament, que nosaltres ens comprometíem una mica a dissenyar-lo, a preparar-lo, però que nosaltres hi poguéssim utilitzar-lo per aquesta feina, pels nostres grups. I, lògicament, perquè s'aprofités després la ciutat de Sant Cugat, perquè el que no té sentit és que un espai com aquest no es pugui aprofitar. Jo crec que no podem estressar aquest espai. Jo crec que aquest no és un espai per estressar. Aquí hi ha un espai que és un parc natural, ja té prou pressió del medi ambient, de l'entorn que està, ficat en una ciutat, posar aquí, córrer 300-400 persones, el que pot representar, anem a suposar un cross escolar de pares, fills, crec que perjudicaríem l'espai. Aquí segueix havent-hi una fauna pròpia, una sèrie de coses. Jo crec que és un espai per disfrutar-lo, però no per estressar-lo. Jo crec que una competició estressaria l'espai.